relació que veig jo en la fotografia i la pintura és molt... Per mi és molt pareguda. I carregues una màquina de fotografiar i carregues un cavall en un lienzo i te fiques a fer alguna cosa, realment, per mi sí, bueno, però que no sóc una persona que fas les coses per... Ho fas més per mi. Tot igual, el dibuix, o sigui, la pintura igual que la fotografia, això ho fas per mi.